si us plau, una miqueta de silenci. No tenim micròfon aquí, per tant, les persones parlaran de viva veu, per tant, procurem tindre el màxim silenci possible. Bé, el que anem a fer aquí és el descobriment de la placa que serà doncs, la memòria permanent del Ramon aquí a la ciutat. Un lloc molt agradable, com veieu, vull dir, una biblioteca, que és segurament el seu lloc preferit, i un jardí que té tantes possibilitats de llegir poemes a l'estiu, al vespre i tot això. O sigui que serà un racó molt, molt bonic. Llavors, ara la seva filla, Carlota Oteo, procedirà al descobriment de la placa, que és obra de la Neu Sabrià, la ceràmica i el dibuix original del company Alfredo Gavín. Pues, Carlota. Comanda em va fer molta il·lusió per la persona que era, que estimava molt i que havia conegut força. Però amb un repte perquè era molt difícil, no sabia per on m'hi tenia a posar. O sigui, que vaig dir que si ho faria, sense saber si ho sabia fer. Però bueno, ha sortit més o menys, gràcies a que us agradi, i anem a fer-hi. Gràcies. Bé, m'acompanyen a la mesa en Ramon García Mateos, exalumne, deixeble, company i catedràtic de Llengua i Literatura Espanyoles a l'IES de Cambrils, el rector magnífic de la Universitat Rovira i Virgili, doctor Josep Anton Ferrer, i l'excel·lentíssim alcalde de Reus, senyor Carles Pellicer. Aquest llibre que us anem a presentar a continuació reuneix 34 col·laboracions d'altres tants autors que, un a un, des del seu testimoni d'amistat, construeixen una memòria molt completa de la petjada pedagògica i vital que ens ha deixat en Ramon Oteo a tots nosaltres, exalumnes, deixebles, companys de l'institut o de la universitat, professors de literatura, de filosofia, de matemàtiques, periodistes, filòlegs de romàniques o clàssiques o d'anglogermàniques, poetes, psicòlegs, crítics literaris, bibliotecaris i fins i tot algun polític. Tots, des de diferents visions i vivències, hem construït l'amistat de la memòria. El meu primer agraïment com a coordinador d'aquest volum que us presentem pel testimoniatge afectuós de tots i cada un dels autors i per haver fet fàcil aquesta gran trobada, aquesta gran reunió entorn a un sol efecte. També a d'altres col·laboradors que ens han facilitat materials, fotografies, contactes, peces d'arxiu. Vull fer aquí especial esment de Carme Coca i Núria Virgili, que també es troba per aquí entre nosaltres. Seguidament, en Ramon García Mateos, discípulo, professor i poeta, nos hará la glosa d'este libro. Muy buenas tardes a todos ustedes, amigos, amigas. Es un placer estar aquí en el entorno de la Biblioteca Peranguera para recordar al que fue maestro y amigo de buena parte de todos nosotros, el profesor Ramón Oteo. Quisiera agradecer muy especialmente a los compañeros, a los amigos que hemos llevado a cabo la elaboración del libro, que hayan delegado en mí, ¿no?, para bautizarlo, ¿no?, en esta tarde de otoño en Reus. Decía el añorado Quintín Cabrera que las ciudades son libros
que se leen con los pies. El libro de la amistad ha de leerse con el corazón de la memoria. Memoria y amistad se amalgaman en este volumen que vio la luz el día 27 de septiembre de 2016, hace hoy 3 días, cuando se cumplía el primer aniversario de la muerte del profesor Ramón Otero. Permítanme, no voy a ir mucho hacia el libro porque sé que disponemos de poco tiempo, que vamos todos, sobre todo Pep, se enfada mucho si nos pasamos en exceso y no tiene tendencia, ¿verdad?, a la distracción verbal, pero permítanme que les lea el colofón, ¿verdad?, el explicit del libro. El libro, La amistad de la memoria, homenaje al profesor Ramón Otero, impulsado por Rotoarco y dado la estampa con tipos de letra Warlock Pro, bajo el cuidado atento de Silva Editorial, ve la luz, como ofrenda y recuerdo, el 27 de septiembre de 2016. Día en que pudieran celebrar su onomástica Bonfilios, Cayos, Adolfos, Elcearos, Vicentes e Iltrudis. Día en que se cumplen 55 años de la muerte del gran Josep María de Segarra. Día del primer aniversario del fallecimiento en Reus y a sus 74 años del maestro Ramón Otero, de la amistad ejemplo, para que brille su memoria en las pavesas de estas palabras nuestras. Un libro que hoy presentamos y ofrecemos como testimonio de admiración y cariño a quien ha sido un referente clave de la enseñanza y la literatura en tierras de Tarragona durante los últimos 40 años. Y lo que es aún más importante, nuestro amigo, nuestro maestro. El libro, como se apuntaba en el colofón, ha sido editado conjuntamente por Silva Editorial, empresa que todos conocéis, empresa editora, y por ese grupo singular de amigos y apasionados, letraheridos, me encanta el catalanismo, por la literatura, que denominamos Rotoarcos, en edición de Josep Moragas, con la colaboración imprescindible de Manolo Rivera, de Juan López Carrillo y de Alfredo Gavín, y la tal vez prescindible de un servidor. Se acompaña, también se ha comentado, de un DVD, donde hallamos el audiovisual Ramón Otero, profesor y amigo, coordinado por Manolo Rivera, y la composición musical que acabamos de oír de Josep María Guix, Showman dins la tristesa, haiku para flauta y piano, Ramón Otero Sanz y memoria. Es sin duda emocionante tenerlo entre las manos, porque en él, en este libro, palpitan a compás, como si marcase el ritmo el gran Diego Carrasco, más de 30 corazones que han dejado, negro sobre blanco, la huella indeleble de sus sentimientos. Y es que este libro es, por encima de todo, sentimiento. No se trata de una miscelánea académica a la manera de los homenajes universitarios, ni de un acercamiento biobibliográfico a su figura intelectual. Se trata de la huella viva de la memoria del corazón. Y como el azar es caprichoso, un azar nos inventa, dijo en alguna ocasión un amigo que anda por ahí, y como el azar es caprichoso, nos ha salido un libro de estructura petrarquista, o casi. El pórtico de Josep Moragas, las palabras liminares de quienes representan respectivamente a la ciudad de Reus, la ciudad de Ramón, a la que regresó siempre y a la que sirvió con ejemplaridad desde su cátedra del instituto o como director de la biblioteca del Centro de Lectura, y a la Universidad Rovira y Virgili, primero delegación tarraconense de la Universidad Central de Barcelona, donde ejerció su magisterio durante más de 35 años. El alcalde Carles Pellicer y el rector Josep Anton Ferrer. Después de ese pórtico y esas palabras liminares que podían funcionar como prólogo, a la manera petrarquista, el corpus central del libro, bajo el título La amistad de la memoria, donde se reúnen 31 colaboraciones, 31 textos en homenaje. Y finalmente, un epílogo firmado, ¿por quién mejor?, por su hija Carlota Otero Mayallo. Si el Petrarca estructuró su cancionero, el Petrarca o sus comentaristas, ¿qué más da?
Si el Petrarca estructuró su cancionero en torno al vértice de la muerte de Madonna Laura, rimas in vita e in mortem, la amistad de la memoria se organiza también en testimonios in vita y testimonios in mortem. Testimonios in vita, la de quienes rememoran la vida compartida, a veces desde la época estudiantil de los años 50, en anécdotas y sucedidos impregnados de ternura. Amigos que lo fueron desde la adolescencia, compañeros de instituto o universidad, alumnos que recuerdan aulas y magisterio. Por otra parte, testimonios in mortem, los de quienes reflejan en sus palabras la emoción que nace del vacío oscuro de la muerte, de la ausencia definitiva de Ramón Oteo. En una y otra circunstancia, hallamos poemas, memoria, relatos, introspecciones, estampas, para cantar el milagro de la amistad. Porque como Garcilaso escribiera de Boscán, nosotros podríamos afirmar que también Ramón fue de la amistad ejemplo. Para mí, lo decía antes, es tremendamente emocionante tener este libro entre las manos. Ahora es para vosotros. A partir de este momento, quienes hemos dejado sobre el libro, sobre sus páginas, ¿verdad?, el testimonio de nuestro corazón, ya no somos los dueños de él, ¿verdad? El libro es para vosotros. Y sabed que no hay detrás empresa o institución, ni pública ni privada, que lo subvencione, ni siquiera que lo avale. Es también el camino de la libertad. El libro funcionará si aquellos que quisieron, tuvieron amistad con Ramón, ¿verdad?, entienden que ese libro es también el testimonio y el cariño de todos. Muchísimas gracias. Moltes gràcies, il·lustríssim alcalde Carles Pellicer, senyor Josep Moragues, coordinador del llibre, senyor Ramon García. Jo pensava només dir quatre paraules, com que m'heu fet tres preguntes n'hauria de dir com a mínim set. La primera paraula que us pensava dir era la d'enveja. Sento enveja quan llegeixo aquell llibre i veig el testimoni dels deixebles. Els que som professors sempre somiem que allò que fem ajudi a canviar la vida de les persones, la vida de la gent, que hàgim tingut algun efecte sobre aquells que han passat per les nostres aules. Jo no ho sé si ho hauré aconseguit tant com ell. Per tant, sento molta enveja. I crec que la paraula enveja em serveix també per compartir amb vosaltres el que és la nostra ambició com a universitat, que és aquest ajudar a transformar una mica el cor de cadascuna de les persones que passa per casa nostra. Per tant, primer, sento una sana enveja i m'agradaria que tots els professors de la Universitat Rovira i Virgili també la sentissin de deixar un llegat de tants alumnes reconeguts i agraïts amb el seu mestratge. La segona paraula era reconeixement. Reconeixement de, ara que fem 25 anys, esclar, fas balanç de la història i has de reconèixer aquells que van ser els iniciadors de la universitat, aquells que van posar les primeres pedres, aquells que potser van fer el forat dels fonaments i van posar la llera de més de baix, tant que han acabat quan hi ha l'edifici dalt, tenim tendència a oblidar-nos que aquest edifici s'aguanta sobre uns fonaments. I el Ramon era d'aquesta generació. I això em porta a la tercera, que és nostàlgia, perquè, esclar, jo no vaig coincidir amb ell. Potser segurament devíem coincidir cronològicament alguns anys a la plaça Imperial Tàrraco, quan amb aquell vell edifici les facultats de Lletres i de Químiques compartíem més que un edifici, molt més que un edifici, compartíem un bar, una cafeteria. Però jo, com que no era de l'àmbit de Lletres, no l'havia tingut, però la nostàlgia que m'hi emporta i el record ve de molt més enrere, perquè fullejant el llibre aquest no només hi he trobat alguns amics o veïns que han estat autors, hi he trobat part de la meva història. Hi he trobat, per exemple, a la pàgina 151, una portada d'aquesta publicació del Ramon, que es deia Perfume del Vaso, però els dibuixos són de la Cefa Ferrer. I jo la Cefa l'havia tingut, recordo, de dibuix. També
l'amic Navés també l'havia tingut de mates, que ens hem saludat aquí, a part de que siguem veïns, però el que m'ha fet sentir més nostàlgia és que, a més de recordar-me la Cefa Ferrer, m'ha recordat la profe de llatí que havia tingut a quart, que era la professora Mayayo. I per últim, la tercera cosa de nostàlgia que m'agradaria compartir amb vosaltres és la fotografia de la pàgina 33, que és el claustre de l'Institut Salvador Vilaseca. Jo aquí vaig estudiar uns anys abans. El recordo especialment perquè hi havia uns tarongers molt bonics que feien unes taronges amargues que no servien per menjar, però que servien per jugar a gep entre nosaltres. Primer rebentàvem la taronja a la paret de l'institut quan no ens veia el conserge perquè si no ens renyava, i en acabat, a l'hora d'entre classe i classe, un corria a darrere l'altre. Per tant, m'he sentit connectat emocionalment amb uns que vau poder ser o companys o alumnes de l'institut o després companys de la universitat, i jo potser hi vaig passar moltes vegades pel costat sense fixar-m'hi tant. M'agradaria que en el futur ens hi poguéssim fixar més i ho poguéssim recordar més. Per això el que em deia sobre les tesis dedicades a la seva, a recuperar la seva obra i a posar-la en valor, jo no estic segur de que n'aconseguirem tirar alguna endavant, de que aconseguirem engrescar amb alguns d'aquests nous alumnes que s'incorporen en els diferents programes de doctorat de la universitat perquè ho puguin fer. I certament podeu donar per fet de que el podrem recordar en algun acte que fem a la pròpia universitat, n'estic segur que sí. Sobre el tema de la placa, ni ho sabia que ens l'havíeu ofert, segurament n'havia fet cap en un altre lloc, si bé és cert que fins ara no havien tingut, és cert, costum de posar noms a les aules. Potser és perquè érem tan joves que no comptàvem que hem de començar a recordar els grans, perquè potser és que érem tan joves que no comptàvem que hem de començar a recordar part de la nostra història. Per tant, possiblement és una de les coses que ens haurem de repensar i que potser valdria la pena que ens repenséssim ara que fem 25 anys i que fem una mica balanç del que hem fet i del que volem ser. De fet, a mi sempre em preocupa més el que volem ser, sempre de la història, sempre m'ha preocupat més la que encara no ha passat que la que ha de passar. Perquè la que ha passat ja ha passat, però segurament per fer bé aquest futur, per endreçar-lo bé, hem de tornar als arrels, hem de recuperar, i jo amb aquestes paraules voldria simplement acabar manifestant el meu reconeixement al literat, al professor, a l'home de cultura, a l'home de ciència, a l'home investigador, que va ser el professor Ramon Oteo, i a la contribució que va fer a la creació i a la posada en marxa d'aquella primigènia Facultat de Lletres a la plaça Imperial Tàrraco, amb la que compartíem bar els que érem estudiants de Químiques. Moltes gràcies. Bé, em faltava comentar, rector, que bé, vaig canalitzar tot aquest suport a través de l'ORB perquè m'era molt fàcil, sí, perquè ens coneixíem prou, amb el doctor González San Martí, que està per aquí també, i el qual li vull agrair especialment perquè ha vehiculat molt bé la relació, que no sempre és fàcil. Molt bé, per acabar aquest torn d'intervencions, passo la paraula a l'excel·lentíssim alcalde de Reus, senyor Carles Pellicer, no sense abans expressar-li el meu agraïment i fer una consideració. Agraïm la col·laboració de l'Ajuntament de Reus en el finançament de la placa ceràmica, en la cessió de l'espai on estem fent aquest acte i en la difusió àmplia que ha fet del mateix. En aquest punt vull fer especial menció en la persona de Carme Cano, quin treball i dedicació a aquesta causa ha excel·lit i ha accedit per sobre de les seves responsabilitats i ha fet fàcil allò que normalment no ho és, el diàleg amb diversos departaments a l'hora de l'Ajuntament. Igualment, la senyora Cristina Garreta, directora de les biblioteques municipals. Però sempre hi ha un però, sembla que les arques municipals continuen minses o malmeses, senyor alcalde, per segons a què o quines iniciatives
i no han pogut pagar en la seva totalitat l'import assequible de la placa. Per això necessitarem captar avui almenys 440 euros per poder acabar de pagar a l'artista Neus Sagrià la seva feina. Hem pensat que 88 persones amb 5 euros això ho teníem resolt. I us donarem a canvi una reproducció de la placa que alhora és punt de llibre, d'acord? Com el record. Aquestes notes a peu de pàgina estan interessants. Bé, bona tarda, ciutadans de Reus, rector, regidora de Cultura, coordinadora Moragues, exconseller Pujals, artistes i autors del llibre, aquests 34 autors, família, filla d'en Ramon Mateo, Neus Sagrià, a tots els que avui ens heu acompanyat en aquest acte entranyable en el primer aniversari d'en Ramon Mateo. Ramon Mateo no era un savi reclòs en el seu despatx ni en les seves lectures, sinó un home en el ple sentit de la paraula. Un home vital que anhelava esprema fins a la darrera gota el do suprem de la vida, d'una vida que se'ns escola ineluctablement cap a l'absoluta ataràxia. Un home per al qual el temps era una realitat subjectiva de la sensibilitat interna no sotmesa a les mesures predeterminades. Un home que conreava el diàleg amb els amics i els deixebles sense límits temporals ni espacials. Un home sensual que delejava l'Ivà amb els cinc sentits el plaer que ens ofereixen les petites coses quotidianes. Un home sensible, incapaç de reprimir les emocions a través dels seus ulls vidriosos que deixaven córrer més d'una llàgrima per l'amic. Aquest és un fragment del llibre que avui se presenta a la Missa de la Memòria. L'he triat a l'atzar i és d'en Antoni González Sant Martí. Hagués pogut ser un altre. En les presentacions del llibre acostumo a triar un paràgraf a l'atzar i he triat aquest. I crec que podria acabar aquí pràcticament el que jo avui els volia dir en aquestes paraules, en aquest acte, que és la seqüència d'un acte que vam fer al Centre de Lectura quan vàrem fer la presentació d'aquest homenatge a en Ramon Mateo. Per tant, és una satisfacció participar en aquest merescut homenatge. De fet, la presència de tots vostès així expressa clarament l'estima, l'amistat de la memòria amb que tots vostès tenen per en Ramon Mateo, un home professor d'institut, d'universitat, assagista, poeta, tertulià, activista cultural, bibliotecari i centre de lectura durant 12 anys, un home de cap a peus, íntegre. I aquest és el gran valor de les persones. Per això, com a alcalde de Reus, la ciutat d'en Ramon, com ara ens deia l'autor, subratllar la seva contribució cívica, la seva aportació al projecte de compartir el de fer Reus una capital cultural capdavantera en el món. També voldria agrair en aquestes paraules la Neus Sagrià per la seva feina, per la seva aquesta placa tan bonica que hem posat en el jardí de la poesia, n'hi podríem dir, perquè en aquest jardí s'hi declama poesia a l'estiu, per exemple, amb un lema de que hi posa molt clar un horitzó per en Ramon Mateo. I jo afegiria un horitzó per a tots. Moltíssimes gràcies per la seva presència, en Ramon Mateo, una excel·lent persona, un gran reusenc i un amic per a la memòria. Moltíssimes gràcies. Bé, finalment, deixeu-me fer els quants agraïments. En primer lloc, els companys de Rotoarco, que en tot moment, com a grup i la pinya que hem estat i som, hem treballat durant un any molt i a gust en aquests homenatges a qui fou, a qui és un més entre nosaltres. Agrair també a Silva Edicions, que ha desenvolupat amb gran solvència i esforç el projecte tècnic d'aquest llibre. Ha estat un treball generós, fet a deshores i no totes remunerades, una aportació més gran d'allò que hauria estat exigible. Agrair també a Carlota Oteo l'entusiasme i estima per aquest projecte. Ens hem sentit sempre molt acollits.
Aclarir-vos també que esperem vendre els llibres suficients per cobrir costos. Surt a la venda el preu de 15 euros, un preu que considerem adequat i de mercat per un volum de 200 pàgines a color, molt ben editat, que incorpora un DVD i amb un contingut d'alçada. Però calia un finançament previ per tirar-lo endavant. Aquest finançament ha estat aportat per la família Barriach Monge, amics personals també d'en Ramon Oteo. Moltes gràcies. Finalment, agrair als artistes, Alfredo Gavín, que ha donat el dibuix per a que Neus Sagrià el portés a la ceràmica. Tot excel·lent i amb dedicació generosa. Tots dos eren amics d'en Ramon, també. Agrair també la col·laboració en aquest acte de Cellers Unió i la Conca 5.1, que en acabar, ara mateix, ens oferiran un vi. I per finalitzar, ara sí, agrair-vos a tots la vostra presència i demanar-vos tres coses. Una vegada més, que compreu el llibre, que feu el donatiu mínim de 5 euros per acabar de pagar la placa i que contribuïu a difondre la memòria d'en Ramon Oteo, el gran professor, l'estudiós, l'enamorat de la sabidoria, del coneixement, de la bellesa, l'home inquiet per la recerca, el treballador infatigable i minuciós, el poeta, aquella persona que tenia sempre 5 minuts per a tothom, o una nit sencera si calia, aquella persona que fou, en el bon sentit de la paraula, bueno. Moltes gràcies. Moltes gràcies.